La música de la meva gent no es pot perdre mai. Seguirem fent rumba catalana. Rumba. La lluita personal per no quedar-se en un sofà aturat quan la vida t'ha donat una sèrie de cops i tu dius jo tiro endavant i tens la sort, en aquest cas, que la vida et presenta, com a ell se li va presentar en forma de complir una promesa a la seva mare, el fet que ell ha tingut una pastanaga, no?, per anar perseguint, que no és una cosa que succeeixi moltes vegades a la vida. No? Vull fer tot el possible perquè es donin compte del que és la rumba catalana amb una simfònica. El Carles és una persona que no pot corregir perquè, no a mi no, perquè els documentals no és una pel·lícula, no és una pel·li amb un guió. Tens que ser tu mateix. Claro, què passa? Que em pot corregir-me. Si jo un dia dic que estic embalsamat, com ara estic, que és Momify, es diu en anglès, què vol dir? No pots corregir-hi, perquè això ja no seria un documental, seria una pel·li en guió. Hay una lágrima cayó en la arena, en la arena cayó tu lágrima, hay una lágrima cayó en la arena, la que quisiera encontrar. I una de les coses que potser he après com a periodista molts anys d'anar pel món és a confiar en les persones. Jo sabia que el Petitet no em fallaria. Que és un personatge contradictori, és clar, com tothom. Afortunadament és contradictori, perquè la pel·li tenia un petit problema de ser un conte de fades. És important que els personatges no amaguin els seus defectes o que amaguin els seus defectes d'una forma que encara li dona una altra vuelta de tuerca, no? Claro, m'agradaria estar al Gran Liceu, però a qui no agradaria estar al Gran Liceu?